Són les 12 i quart de la nit aquí a la... dirigint-nos a la plaça de Sants. Veiem un helicòpter que ens està enfocant amb un foco i molt de fum. Anem a veure què passa. Contenidors cremant. Som aquí a plaça de Sants. Sembla que hi ha més agitació per aquí. Estem agafant carrerons, veiem barricades per tot arreu de palles d'obra. Estem ara al carrer Joan Güell. Estem al mig de la carretera Sants. Hi ha una calorada discussió entre veïns a favor i en contra dels actes que s'estan protagonitzant en aquest moment al barri de Sants. S'havia incitat un cacerolazo als balcons quan ha passat la policia. És el panorama de nou a la plaça Sants. Hi ha unes maniobres d'una furgoneta intentant obrir el pas. Un moment de repòs, les càrregues per comentar la jugada. Oficina de Bankia. També a plaça de Sants una oficina de Bankinter. Ha estat trencada. Un grup sospitós, tots de la mateixa altura. Acabat ja. Què li expliques als fills quan arribes a casa del teu curro? Estàs orgullós? S'han ficat darrere un container. Estem veient els caps dels operatius dels Mossos d'Esquadra en una actitud aparentment molt relaxada, comentant la jugada i rient, mentre Sants està en brases.